Gràcia compta amb una àmplia xarxa de comerços que faciliten el consum responsable amb el medi ambient. Per això, la Fundació de Prevenció de Residus i Consum ha volgut fer una guia on es recullen tots aquests establiments per fer-los visibles. Compleixen criteris de proximitat, de producció ecològica, de granel, de venda a granel, de productes reutilitzables o venuts en envasos reutilitzables, establiments doncs, que fomenten alternatives a la bossa de plàstic d'un sol ús. Al districte hi ha més de 50 comerços verds i es calcula que aviat passaran de la seixantena. En un principi, aquests establiments compromesos amb el medi ambient eren sobretot de l'àmbit de l'alimentació, però ara cada vegada més n'hi ha de tot tipus, des de productes de neteja com d'higiene personal, roba, calçat o cosmètica, i cada vegada la gent mostra més interès. Nosaltres procurem comprar en botigues ecològiques per la consciència ecològica i mediambiental, per una banda, però l'altre, i encara més important, és que tenim dos nens petits i ens interessa donar-li el producte de millor qualitat. A Natural Mediterrani el que més venen són els sabons i hidratants per la cara i el cos. Tots són productes de cosmètica naturals i de proximitat. Això són esponges naturals, que és un producte que també venem molt. Hi ha dos tipus d'esponges naturals. Aquestes són les de terra, això és com un carbassó que es fa gegant. Això és una esponja que rasca, és per la gent que volen exfoliar. Aquestes són les del mar. Llavors, aquestes són, al contrari, super suaus. La Bioteca ofereix àmplia varietat de productes, fruites i verdures fresques, gra o detergent a granel i uns kits que permeten fabricar-se a casa desodorants o cremes. A més, és un dels pocs llocs on es pot comprar aigua retornable. Tot el que hi ha és ecològic, intentem, és la primera premissa, diguem-ne. I la segona, que també és molt important, gairebé tan important com la primera, és la proximitat. La xarxa de comerços també permet crear accions compartides. L'última iniciativa ha estat incloure un lloguer de cabassos en els punts de venda per facilitar la compra sense bosses d'un sol ús.